Arriba el Nadal! Que bé! He obert els ulls i estic a un altre món. Un món on no hi ha guerres. De fet, no existeixen les armes. Surto al carrer i la gent s'abraça i es donen petons per saludar-se. Quin món més estrany! Però que bonic! Tant de bo visqués aquí. Segueixo el meu passeig i m'endinso en el bosc. Em paro a descansar en aquesta roca. Tanco els ulls i gaudeixo de la brisa a la meva cara. Els ocells canten i volen entre les fulles dels arbres que ballen al so del vent. Es podria dir que gairebé sento respirar el bosc. Que bonic! La gent d'aquí no talla arbres, els abraça per agrair tot els que ens brinden. Què? Què em dius? Que aquí no hi ha gana? No hi ha pobresa? Es respecten uns als altres i conviuen amb la naturalesa, que els aporta tot el necessari. Aquí es respira pau, es respira harmonia. Què? Què passa? Vinga, Hugo, que ja és l'hora. Oh, no era un món, sols era un somni, però... que tan difícil seria que fos real? Ei, nois, sabeu que he somiat? Anem al parc i us ho explico. Millor anem al bosc. Res, nois, sabeu què? Anem a treballar en una idea. Som el futur del món i a les nostres mans està fer-lo molt millor. Sense guerres, sense gana, amb pau i harmonia. Un món on tots convisquem i ens respectem i ens ajudem. I sabeu què? Cada mes sortirem d'excursió i plantarem un arbre. Que per què? Doncs, com diu un proverbi hindú, perquè un arbre mai nega la seva ombra ni el llenyataire, així que cal agrair-lo. I seguint amb la idea de l'any passat, lluitem, treballem, perquè no hi hagin fronteres, ni una bandera. Bueno, pensant-ho millor, sí, només una, la que representi una única cultura, la cultura per la pau, la cultura del respecte. Buena mensajera de paz y de buen amor. Blanca Navidad lleva un blanco sueño y un cantar. La nostalgia vuelve al hogar. Al llegar la blanca Navidad.
nostalgia vuelve al lugar.